야, 뭐 말 말이. 뭐야, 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 Home, els triplanos sempre es veuen més, eh? Són més vistosos. Encara que no siguin molt de... A veure, un segon. Vale. Hòstia! Va, on invertit Ramon? Ei! Hòstia! Encara has fet, ja? Fas una passada baixa. Vale. Que són els sembrats, doncs. Van tirant. El pastat ni està per això. Amb un pal, hem fet el pal, a veure. Oh, gas ja pujarà. Invertit com va. Uau. També, també. I el Torquerol! Torquerol no li he fet el sortir, no? Que m'he fet bot! Hosti, que carrer mala llet que porta els llupis! Home, amb el mareig que li estàs donant... No li funciona la ràdio. Ho pot enviar. Què ha passat? Que és nervioset. Una altra passadeta. Lo tinc ràdio. Aquest a la mà. Tira-ne enrere, tu. Eh? Tira-ne cap a la vora la cuneta, els que mireu. Ui!